Bem, nós vamos de maneira que vos poderia explicar um pouco como se faz a judici, digamos, Bueno, lo de primero de Colombo. todo, que se fa a jutjar el colom d'incendiari. Se ha assumit el colom i com està, i ara per jo aquest colom se li han de donar 8 punts i mig de cap, que és el primer que se mira. Una vegada que s'ha mirat el cap, el colom s'allafa, se treu de la llave. I se li han de mirar les qualitats corporals que té. Primer tot que se mira el solament i la quilla. La quilla trasera. La quilla, que són els ossos de darrere, de la pelvis. I això, més o menys, aquest colom pot tenir de 8 punts de quilla i rabadilla. Llavors se mira la musculatura i l'equilibri del colom, que també més o menys aquest colom farà damunt de 8 punts. Llavors s'ha de mirar la rabadilla i l'unió de cola, que la rabadilla és tot això d'aquí, que estigui ben compacte. La ploma, per anar bé, la cola també s'ha de veure una ploma, i aquesta més o menys Més o que menys. també en té una. Per tant, aquest colom en aquest lloc pot fer 28 punts. I llavors se mira sala i qualitat de ploma. Més o menys aquest colom també se li pot donar d'un 28 punts, no té massa més punts. I una vegada que un jutge l'ha mirat, llavors, per exemple, se dona a l'altre jutge i, successivament, els 5 jutges, aquí ara són 4, però 5 jutges li fan la mateixa feina que jo li he fet. I una vegada que ha fet això, ja se sumen tots els punts i se divideixen per la quantitat de jutges que hi ha, per cada apartat que té, i això és la mitja que treu, llavors, els punts. I damunt d'aquests punts, en tot el colom que hi haurà l'exposició, se treu el resultat. Has dit de 8 punts. Cada apartat té un punt de mirar. Sí, cada apartat té un punt. Hi ha dos apartats de 8 fins a 9, llavors n'hi ha un de 17 fins a 20, i llavors n'hi ha dos de 20, de 25 fins a 29. De 27 a 29. En total, el colom màxim que pot fer són 100 punts, però colons en 100 punts no n'hi ha. Sempre tenen qualque de fet. I ara, ara fa 4 anys que fem un reciclatge en els jutges de Portugal, que són dels millors que hi ha, i s'ha decidit en tota Europa que el mínim de puntuació d'un colom siguin 92 punts. Això d'aquí per amunt, no? Contents, hi havia coloms que feien 80 i tot això, però ara no. Ara, mínim que ha de fer un colom per anar a una exposició, ha de fer 92 punts. Si no fa 92 punts, no pot participar a una exposició. I màxim se dona fins damunt 97. Això ja és el màxim que se dona. L'exposició que tenim aquí a Porreres és la Balear. Això és l'exposició regional. I aquí, el primer i el segon colom de totes les categories van en el campionat d'Espanya, que enguany se fa a Astúries. I enguany és any d'Ibèrica, no? Enguany a Ibèrica. O sigui que els colons en la nacional, els primers premis de la nacional, passaran a Ibèrica i se jutjaran dues vegades. Mos explicau un poc aquest Ibèrica. Bueno, Ibèrica, teòric, un temps quan se va començar se feien en tots els països hispanoamericans, per això se diu Ibèrica. Però arribant a acabar que només hi ha Portugal i Espanya. Són els dos únics països que presenten colom, que és una exposició internacional per als dos països. Antes hi havia Cuba, hi havia països sud-americans que venien, però ara no ve. I l'any que no hi ha Ibèrica, hi ha Olimpiada Internacional, que se fa a qualsevol país del món. I què tal les colons de les Balears a nivell internacional? Han tingut molt, darrerament han tingut poca participació, perquè ho tenim molt difícil per poder fer la distància que ens demanen. Els mascles han de fer 2.500 quilòmetres i les femelles 2.000. I colons amb aquests quilòmetres a Balears n'hi ha pocs. Sí, normalment les amollades que feis, quants quilòmetres són? La més llarga que feien de 1.700.
Perfecte. Les petites que feim, que de Vista són 130 quilòmetres. 130 de Vista fins a arribar a 700, que solen anar a Badajoz, qualque vegada. A Badajoz eren més, però n'hi era... No, i a vegades fan concursos especials de Portugal, no 160 quilòmetres. Portugal, que aquí tenim 1.000 quilòmetres. Però hem anat a poques vegades. A Vista hi ha anat més, aquestes lotes de Vista, i si a Vista hi ha anat, que digui bastant de Vista, però no, però no, perquè els colons no venen. Aquí a Mallorca hi ha molt poc color que hagin vingut a Portugal. L'any passat va ser un bastant important, un que varen fer a Melilla, un especial. Aquí va anar bastant bé. Perquè un dia de Menorca, pot dir que han vingut d'un altre continent, i va anar bastant bé. Va ser l'únic any que hem fet un concurs d'un fora que han vingut mal o menys els colombers. Que a Mallorca varen venir... La distància, no és que sí que hi ha una distància... No, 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 la distància de Mallorca i Conde Vés, 700 quilòmetres. 700 i pico de quilòmetres. Sí, i aquí Porreres, per aquí van venir tres colons aquí Porreres de Melilla. Sí. Però no s'havia vist mai la quantitat de colons que van venir de Melilla l'any passat. S'havia fet altres vegades i havien vengut dos o tres colons en tot Mallorca. I aquesta vegada hi eren venir el millor, que sé, 150 o 100 colons. Van venir molt de colons, va anar molt bé. I les vegades s'havia fet fa molt d'any. Fa molt d'any, molt d'any. S'havia aturat perquè no venien més colons d'aquesta distància. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Gràcies. Vinga, doncs.